Encetam aquí el nostre espai dedicat a l'entrevista del dia. Avui el protagonista és en Mateu Matas. Xurí és cap de llista de Sobirania per a les Illes, aquesta nova candidatura que pretén recollir el vot de tota la gent sobiranista que hi ha a les Illes Balears. Mateu Matas, molt bon dia, molt benvingut en aquesta casa. Molt bon dia i gràcies per la convidada. Ja sabeu, audiència, que avui tancam aquest cicle d'entrevistes que ha durat aquests darrers 15 dies. Han passat per aquí representants de totes les formacions que se presenten o que presenten candidatura o bé en el Senat o bé en el Congrés. En què va l'entrevista amb en Mateu Matas continuarà el programa especial dedicat en aquest darrer dia de campanya electoral. Mateu Matas, a banda de començar en matèria, d'entrar en matèria, i no sé si t'ho deman com a polític o com a glosador o com a ciutadà, què t'apareix tot el que està sortint del ministre d'Interior, aquesta conspiració, aquest intent d'utilitzar càrrecs públics per anar en contra de gent per les seves idees? Bé, com a glosador ja hauria fet gloses sobre què és. Segurament. Sobre aquell ministre, però en la campanya no han tingut gaire temps. Així tot, crec que bàsicament allò que se demostra és la manipulació i la manera de fer de que l'estat espanyol no és una cosa nova, no mos ha de sorprendre gaire, però així tot crec que comença a ser hora que traslladem més enllà de l'estat espanyol aquestes formes d'actuar gairebé dictatorials i no democràtiques d'un estat espanyol que s'enfonsa ell mateix i que dona més motius per creure a Catalunya que ha de fer el seu camí. Ja entram en la campanya. Com va aquesta experiència, aquesta incursió en la política, Mateu? Bé, jo crec que això és una glosada intensiva. Això en 15 dies hem fet gairebé tots els pobles de Mallorca, hem fet totes les entrevistes que hem pogut, no que hem volgut perquè els mitjans són els mitjans, però jo he de dir, i la valorarem en acabar perquè encara tenim un dia intens, que m'ho poden sentir molt orgullosos perquè hem vingut a mostrar coherència i crec que l'hem mostrada durant tota la campanya. Varen dir que veníem per ser qui som i crec que durant aquesta campanya vam posat de manifest. Resulta molt curiós que totes les enquestes, i quan dic totes vull dir el 100% d'elles, diuen que Mateu Matas Xurí és el candidat més valorat, amb molta diferència dels altres, a més. Jo crec que no era una empresa gaire difícil, aquesta. Penso que la immensa majoria de ciutadans estarien, si entrassin dins política, més ben valorats que el polític que tenim. Per una desafecció cap als polítics, però també perquè ells s'hi esforcen en treure més mala nota. Dins totes les altres coses tots ens esforçam en treure més bona nota i a dins la política per ells que s'esforcen a treure més mala nota. Jo crec que falta empatia, falta apropament a la gent i no aquesta distància que a vegades pareix que els polítics viven a un món diferent del que vivim els ciutadans. Heu fet una campanya sense mitjans, en tots sentits que li podríem dir de la paraula, no? Sí, vaig dir el primer dia que teníem braons i teníem creativitat i podem dir que estem braonats i exhausts mentalment per cercar maneres de connectar amb la màxima gent possible. No teníem mitjans, no teníem una infraestructura que permetés una campanya a l'ús, com que estem acostumats a veure, però sí que tenim tot un grup de persones que creuen en aquest projecte, que s'hi han deixat la pell durant aquests 15 dies i crec que totes les benzineres de Mallorca coneixen en Pep de Luís i en Mateu Xurí. Mateu, diuen que no teniu programa. Sí,
De fet, nosaltres el que no tenim és incompliment de programa. Allò que no tenim és el que demostren els altres partits, que és un programa molt detallat que quan són en el govern no compleixen absolutament res. El nostre programa està penjat a la nostra pàgina web, no em porta l'hagin de demanar, està íntegrament en català, i a més és un programa que segueix estant obert avui encara a les aportacions de tothom que poden enviar a sobiraniailles.cat, però no tenim un programa per anar a governar a Espanya. Sobirania per les Illes no té cap intenció d'anar a governar a Espanya, sinó que vol anar a Madrid a dir, senyors, deixeu-mos fer tranquils, no mos molesteu i no vos n'adugueu tot allò que suam els illens. A partir d'aquí podrem desenvolupar el nostre programa, però no només això, sinó que el Parlament de les Illes Balears, els Consells Insulars i els Ajuntaments també podran aplicar molt millor el seu programa si tenim sobirania. Quines serien les principals propostes que fa Sobirania per les Illes? Des de Sobirania tenim clar que hi ha un pal de paller importantíssim que és el finançament, però no volem un finançament autonòmic, aquest ja el tenim, no volem un finançament just, perquè ja sabem la justícia com funciona a Espanya, volem un finançament propi, és a dir, que volem poder gestionar recursos que generam a les illes. Volem una gestió directa d'aeroports i ports. No pot ser que hagin d'assumir tot allò que suposa l'aeroport de Sant Joan per mantenir aeroports infrautilitzats per tot Espanya, allà on no hi van ni avions. Però també volem poder decidir quina llei d'educació han de tenir. Volem una educació pública de qualitat i en català. Això fa 2 anys va treure 100.000 persones complint tot Palma i totes les illes. Per tant, no ens volem haver de sotmetre a una llei LONCE que educativament està mal plantejada, però que a més té un rerefons ideològic i centralitzador brutal. I com aquests 3 aspectes podem anar desfilant fins a la part més petita. En el cap i la fi, allò que traspua aquest programa de sobirania per les illes és un compromís. Un compromís de poder decidir sobre qualsevol cosa com a poble. Hi ha una qüestió, més o menys ja m'han anat desgranant algunes de les que te volia demanar, però hi ha una qüestió molt curiosa, i és que tothom se pronuncia abans de les eleccions en contra de les prospeccions petrolíferes o petrolieres, però el que és cert és que el govern actual en funcions espanyol ha autoritzat, o millor dit, ha allargat el termini perquè una empresa continuï fent prospeccions. Sí, tenim a l'estat un govern en funcions que no ha funcionat mai, però que així tot té màniga ampla per en aquest moment encara poder prendre decisions que afecten negativament a les Illes Balears. Això ho fan, com en tot, sense consultar mai a ningú de les illes, sense consultar mai cap institució illenca i sense que els diputats que encara ara mateix són electes a les eleccions de desembre puguin ni alçar escrit ni condicionant el seu vot. Per tant, això és el que hem de canviar. No pot ser que des de Madrid se prenguin decisions que ens afecten a les illes i les mos hagin de veure com les mos han begudes durant aquests 40 anys. Una altra de les grans víctimes d'aquestes passades legislatures, ho dic en plural, és la cultura. Una cultura que, sorprenentment per mi, ara, a dia d'avui, no està reivindicada prou. Sí. Tot i que tu li he dit a tots els altres que han anat passant per aquí, Tenim... a veure, pensem que l'estat espanyol inverteix més a l'Instituto Cervantes que a les illes. Per tant, ells sí que velen per la seva
pel seu idioma sí que vetlem per la seva cultura, però aquí no tenim, no podem, des del teixit cultural, ser emprenedors perquè és impossible. És a dir, que tots els que ens hem dedicat en el món cultural ens trobam molt d'impediments i molt poc suport institucional. I per tant, allò que hem de fer, i ho torno a dir, és un mantra. Hem de baixar la sobirania a les institucions més properes i després hem de tenir en compte tot el teixit sociocultural que tenim en aquestes illes. És l'única manera que la cultura pugui agafar envergadura i pugui complir allò que tant s'ha dit, aquella famosa frase de que la cultura mos farà lliures. A Mallorca hi ha dos grans moviments socials, el moviment social en defensa del territori i del medi ambient, representat pel GOP, i el moviment de defensa de la llengua i de la cultura, representat per l'obra cultural. Tu t'has reunit amb el GOP, avui te reuneixes amb l'obra cultural, i si no vaig equivocat, haureu estat als Units, que vos haureu reunit amb els dos moviments de referència. Jo ho torno a dir, jo he vengut aquí a encapçalar aquesta candidatura per ser qui som. Jo he col·laborat infinitud de vegades tant en l'obra com amb el GOP, perquè crec que són dues organitzacions indispensables i imprescindibles que mos han fet gaudir de molt d'èxits, però sobretot han evitat molt de fracassos. Jo crec que per la part del GOP comença a ser hora de poder-nos asseure tots i poder escoltar el GOP. Poder escoltar tot allò que demana el GOP, però també poder connectar tot el sector primari, tot el sector de l'agricultura, perquè jo sempre he pensat que els pagesos són els més ecològics que poden tenir. Per tant, hi ha d'haver una connexió més directa i les institucions han d'escoltar totes aquestes organitzacions. I crec que no cal parlar de l'obra i de 50 anys o ja més de la feina que ha fet l'obra per la llengua i la cultura d'aquest país. Tots recordam diades, campanyes de l'obra. Jo crec que políticament s'ha de seguir el camí que marquen aquestes organitzacions socials, perquè és l'única manera de, a llarg termini, trobar la llibertat com a poble. Una altra de les qüestions que hem parlat aquests dies, més que res perquè vàrem obtenir unes declaracions de l'economista Guillem López Casasnovas, és que la guardiola de les pensions s'ha rebaixat a la meitat amb aquesta darrera legislatura, i a més, en Guillem López deia que les persones que ara tenen entre 50 i 60 anys segurament no podran cobrar pensió. Així funciona aquest estat. És que Espanya se farà mil bocins. És un estat que està en fallida i que de cada vegada ha de posar mà a les pensions, cada vegada s'han de sentir afectats els més dèbils de la societat. Per tant, és absurd que amb allò que generen les Illes Balears, que podríem ser un país tan ric i pròsper, hagin de cobrar les pensions més baixes de l'estat i s'hagi d'anar llevant d'aquesta vidriola tot allò que ells mateixos, els mateixos pensionistes, han suat durant tant d'anys. Per tant, això és el que hem de fer entendre a la gent. Escolteu, no parlam d'odiar ningú, no parlam d'anar en contra ningú, no, parlam d'una incompetència i una ineficiència brutal i bestial de l'estat espanyol que mos afecta directament a tots. Ara pensava, Mateu, que
ets el candidat més jove des que se presenten a les Illes Balears i en canvi hi ha molta gent jove que sembla més il·lusionada amb aquests aquests partits que diuen ser de la nova política, encara que de fet usen la llengua de la vella política. Sí, a vegades per ahir I que el la llenguatge, nova... fins i tot. Per ahir que la nova és més vea que la vea. Jo crec que el sistema fa molta via a assimilar segons quins moviments i posarem en benefici de dubte sortics per anar contra el sistema. El sistema els assimila molt aviat. Jo me sap molt de greu, però Podemos pot ser que sigui una opció per sortir d'aquest PP i PSOE que durant 40 anys han anat de cada vegada pitjor, però jo crec que la campanya ja han mostrat una mica el llautó, ja duen un temps que mostren una mica el llautó amb molt de detalls. No pot ser que defensem una Espanya plurinacional i que posem per aquí un Ministeri de la Plurinacionalitat i que després facem un mailing centralitzat des de Madrid, que després l'informatiu balear de la primera de TV1 sortir un anunci de Podemos subtitulat en castellà, fins i tot el del PSOE surt subtitulat en català, per tant és per allò que fas que demostres qui ets. L'altre dia vaig llegir una frase que deia: si fa 300 anys que t'estafen comença a ser culpa teva. Per tant, jo no vull tenir la culpa ni en la vea política ni en la suposada nova. Jo el que crec que hem de tenir, com sempre he defensat i com sempre hem tingut, és una acció pròpia, clara, independent i no sotmesa a ningú, que avanci cap a la sobirania d'aquestes illes. Sobirania per les illes és present a les 4 illes. Tu les has visitades, has rebut els inputs de cada una d'elles. Com mos valores aquesta aliança, diguem, de gent sobiranista de les 4 illes? Jo crec, Tomeu, que per una part els humans som egoistes per naturalesa. Tots lluitam, i de fet sobirania és això, lluitar per ser el centre d'acció i no per ser una perifèria oblidada i maltractada dins l'estat espanyol. Però a la vegada, quan som el centre, i és el cas de Mallorca vers les altres illes, mos oblidam també de Menorca, d'Eivissa i de Formentera. Aquests dies que he pogut anar i coxar els problemes que tenen a les altres illes, ni els mallorquins de vegades són conscients d'allò que implica viure a Formentera, d'allò que suposa el dia a dia a Formentera, que se n'hagin d'anar a fer la compra a Eivissa perquè els surt més econòmic i en hivern hagin de dedicar tot un dia per anar a vestir la seva despensa, per és inverosímil vist des d'aquí. Per tant, allò que volen des de sobirania per les illes, i així vam parlar amb els diferents candidats tant de Menorca com d'Eivissa com de Formentera, és que hi ha d'haver sobirania no a les illes Balears, sinó sobirania per cada illa. És a dir, Formentera ha de poder decidir i gestionar la seva illa, perquè té unes peculiaritats que a Mallorca no tenim, perquè pateix una triple insularitat que des de Mallorca ni comprenem gairebé. I igualment Menorca i Eivissa són dues illes diferents en molts aspectes i que per tant quan se legisla i quan se decideix no es pot fer des de Palma sense tenir en compte, o des de Madrid en aquest cas, sense tenir en compte les particularitats de cada illa. Les perspectives de sobirania per les illes han anat creixent cada dia de campanya, però jo encara me trobo gent que me diu que no anirà a votar.
Estem en democràcia i tothom és lliure de diumenge fer allò que trobi més oportú. Jo, des d'aquí, anim tothom a anar a votar, però sobretot anim que cap sobiranista, cap ni un, quedi a casa seva, perquè els no sobiranistes, els centralistes aniran a votar tots. Per tant, que no quedi cap vot sobiranista, perquè amb qui mos jugar amb un diputat el diumenge, que quedi clar, és entre sobirania per les illes i Ciutadans. Si nosaltres fem un vot més que Ciutadans, tindrem un diputat sobiranista en el Congrés dels Diputats. Per tant, que tothom, que tots els sobiranistes, que tots aquells que han fet feina amb el GOP, que han col·laborat en l'obra cultural, que han estat a totes les lluites per la llengua i la cultura d'aquest país, que creuen en aquest país diferenciador i que el mos estimant tant entre tots, que vagin a votar diumenge. Xuri, me sap greu, però ja sé que la nit ha estat curta, que és molt de matí, però no te deixarem partir d'aquí sense que mos facis una glosa. Cert que ha estat curta la nit i se fa molt llarg el dia, però tenc sobirania per no perdre el meu delit. Les illes són un neguit i la llengua catalana és la que mos agermana a una gran nació. Lluitant tots amb esplendor, que segur farem ufana la veritat, per ser lliure, perquè el poble pugui ser, pugui caminar i viure i pugui tenir el poder. Aquesta és la glosa en la qual en Xuri mos ha obsequiat aquest dematí en què des d'aquí, des d'Ona Mediterrània, tancam ja la nostra setmana o els nostres 15 dies electorals. Mateu Mates, Xuri, cap de llista per Sobirania per les Illes en el Congrés de Diputats. Moltíssimes gràcies per ser en els estudis d'Ona Mediterrània. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, bon dia, audiència. Avui no vos oferirem agenda, vos oferirem encara una hora dedicada a informació electoral, una hora dedicada a una de les qüestions que ara parlàvem amb el candidat de Sobirania per les Illes, amb en Mateu Mates, que és els moviments socials, les propostes dels moviments socials, les demandes dels moviments socials a les forces polítiques que se presenten en aquestes eleccions. Tornem a cedir el testimoni en David Oliver perquè mos faci aquesta hora de política i moviments socials.